Un emotiu espectacle multigeneracional va reunir dissabte 126 dansaires sobre l'escenari del Teatre Conservatori de Manresa. I és que l'Esbart Dansaire Sant Vicentí commemorava el seu 70è aniversari amb un muntatge molt especial que va comptar amb la participació de dansaires de totes les èpoques, des del 1948 fins a l'actualitat, el passat, el present i el futur de l'entitat. Els espectadors van poder gaudir de fragments dels muntatges i les coreografies més representatives de l'Esbart Sant Vicentí, amb la peculiaritat que els dansaires de cadascuna d'elles eren la gran majoria els que ho van estrenar originalment. A més, el vestuari també va ser fidel a l'estrena. El muntatge de gairebé 3 hores de durada va ser dirigit per Alba Malo, Noelia Arjona i Maria Alba Grau Vilardell, que van comptar amb l'ajuda d'alguns dels seus predecessors, els exdirectors Joan Manel Miquel, Eva Ortega i Lluís Oliveres, o el coreògraf Joan Maria Segura. L'espectacle va fer un repàs per tota la història de l'entitat, començant per les darreres produccions, de Remi de Vela i Oxigen, així com les actuacions de l'Escola de Dansa, amb nens des de 3 anys. A partir d'aquí, l'espectacle va anar enrere en el temps, amb muntatges de totes les èpoques de l'Esbart, i va arribar al seu punt àlgid amb l'entrada a escenari de la generació del 1948, els més veterans de l'entitat. Sense cap mena de dubte, aquest va ser el moment més emotiu de la nit, que va arrencar aplaudiments a dojo entre el públic. I és que hi havia dansaires de fins a 86 anys que van poder reviure en primera persona una important etapa de les seves vides. Aquest és el colofó de la celebració dels 70 anys de l'Esbart Dansaire Sant Vicentí, que porta tot l'any fent diverses activitats. La setmana vinent se celebrarà el sopar de gala de l'entitat i al desembre tindrà lloc un quinto molt especial.